Estem a les portes del 25 de novembre, que és el dia que va fixar Nacions Unides per lluitar, o el dia que reivindiquem la lluita contra la violència masclista. I la UGT del Baix Llobregat, dins de l'àmbit de la UGT de Catalunya, organitzem unes jornades on les persones que des de les administracions i els organismes públics tenen competències i treballen en el dia a dia aquesta qüestió, s'aproparan a les nostres delegades i als nostres delegats i els explicaran com veuen la situació actual i quines coses podem fer per lluitar contra aquesta lacra que pateix la nostra societat, un genocidi encobert que patim cada dia i pateixen les dones cada dia. María Dolores Mínguez Herrero, 68 anys. L'administració local sempre ha estat, sempre que són per la seva obvietat de la proximitat als problemes reals dels ciutadans i ciutadanes, han estat les que històricament sempre han reaccionat abans. De fet, els primers protocols i circuits d'atenció a les dones víctimes de violència masclista han estat locals, a finals dels anys 90. El primer protocol va ser l'any 98, en aquesta comarca, a l'Ajuntament de Sant Boi i després a l'Ajuntament de Sant Feliu, i a partir d'aquí s'han anat creant tot tipus de xarxes i de circuits per atendre les dones. Per tant, què es pot fer? Per suposat, continuar dotant de recursos, continuar prioritzant de recursos econòmics, de recursos tècnics, de recursos professionals, a l'hora d'abordar d'una forma integral la violència masclista. No solament amb serveis per atendre les víctimes, a les dones víctimes, des de la perspectiva de la detecció, de l'atenció i de la recuperació, sinó amb tot el que té a veure amb la prevenció, l'abordatge als entorns educatius, la coeducació, i tot el que té a veure també, lògicament, amb la conscienciació de la ciutadania de que és un problema social, que és un problema que ens interpel·la a tots i a totes i que és un dels fenòmens socials més greus, que més víctimes provoca i que més distorsiona la nostra vida quotidiana. Doncs en el món local no podem estar sols. Necessitem la complicitat i el suport i la coordinació del resta de nivells institucionals. Estem parlant de la Generalitat i estem parlant de l'Estat, cadascú assumint el que li toca. No? Nosaltres a Catalunya tenim un marc legal, que és la llei del dret a l'erradicació de la violència masclista, que és una llei de l'any 2008, però aquesta llei, en el seu desplegament, no s'ha dotat dels suficients recursos, sobretot pel que fa a les administracions locals. Ni una mujer asesinada es admisible, pero 44 en este año tiene un nombre, que es terrorismo. Realment, en aquests moments, crec que la cooperació entre tots els diferents operadors jurídics que intervenim en el moment en què es detecten aquestes situacions de violència és fonamental. Hem d'anar realment de la mà. I això implica que l'advocacia, en tant és el primer operador que atén a aquesta víctima de violència masclista que ha sofert aquest atac, aquesta agressió, doncs és qui ha d'assessorar-la degudament per acompanyar-la al llarg d'un procés que anirà seguint el seu curs i que necessitarà tenir el millor dels assessoraments. L'advocacia, en aquest sentit, doncs està absolutament compromesa amb aquesta situació i en oferir aquest acompanyament amb el màxim d'informació possible. I des d'aquest punt de vista, doncs és el que entenem que ha de prioritzar. S'ha d'intentar que les decisions que es prenen amb les víctimes siguin el més consensuades possibles. S'ha demostrat que quan l'advocacia acompanya aquesta víctima i prenen conjuntament les decisions de posar la denúncia, de seguir els tràmits, de declarar en el moment del judici, de no retirar aquesta denúncia, és fonamental. I això implica que aquest advocat o advocada que està acompanyant a la víctima tingui una formació especialitzada, com així s'està produint, i que pugui donar el millor dels consensos i el millor dels consells amb la víctima. I això doncs, és el que des del col·legi s'està sobretot treballant. Que hi hagi aquest acompanyament professionalitzat absolutament i que es pugui consensuar amb aquesta víctima que hagi d'entendre en tot moment del procediment doncs, quina és la situació en la que es troba, quines seran les repercussions de la denúncia, de demanar la mesura d'aïllament, de no retirar aquesta denúncia, doncs, que se la pugui informar en tot moment de quines són les situacions que es podrà trobar.